Ya. Es un estrella aquí. No. Ay, se te ha caído. Es que eres tonto. Pero es que tendrías que... Suárez. ¡Es en Suárez! ¡Tío, mira! ¡Oh! Mira un grito de titina, Bueno, comencem amb... el meu monòleg. El meu monòleg de què tracta? De la vida. Què passa amb la vida? Que és molt avorrida. Moltes coses passen en la vida. Sí. ¿Cuántas razones tienes aquí? No. Fora, és que has rigut, no puc. És igual, és Alex, igual. tío. No et preocupis, si torna a riure el fem fora. Vale. Vale. Guai. Què és la vida? I para de menjar, tio. La vida és un conjunt de problemes que se't posa molt cap amunt, no? I és que tu, si t'hi fixes, sembla que tinguis un bon dia, però quan arribes a casa sempre penses, hòstia, vaya puta merda de dia. Són coses que passen, és veritat, És veritat, O sigui, és veritat. Tiene mucha Tiene razón. mucha- És que és veritat perquè, o sigui, tu, per exemple, pots tenir un dia de puta mare, o sigui, tu pots haver parlat moltíssim amb la peixera i saber que és la teva futura dona, que és una de les coses que em fa el home més arregle del món. Arregla. Arregla. Tu... Calla, chaval. Te tenemos fichado I ya. pots treure un 8 als exàmens, que jo mai els trec. Pots treure un 9, pots treure un 10, pots treure un 11. Però entres a casa i dius, No, vaya merda de dia. no sé És que és veritat, perquè, imagina't Tiene que aquest dia és un dimarts. Vaya merda de dia. Per què? Perquè demà és dimecres. Clar. I si el dia és I divendres? saps què és el pitjor de tot? Que després va el dijous. Ah, quina Sí, merda. i saps què passa si és divendres? Que l'endemà és dissabte, l'altre és diumenge i el cap de setmana tens una puta cosa a fer. Anda, que es verdad, es verdad. És la verdad. Es la verdad. És la verdad. Eres un crack. Su bocata. ¿Cómo te gustan los bocatos, no? Ja està. Ya está. Ja està. Que ya está. Ah, Que ya Ya está.